La plataforma Trens Dignes ha denunciat que les noves tarifes dels serveis ferroviaris a partir del juliol són discriminatòries per al territori. Només l'Avant comptarà amb un descompte extra del 10% respecte a la bonificació de Girona o Lleida. Ara bé, l'entitat ho considera insuficient tenint en compte que el territori no té autoritat territorial de mobilitat i, per tant, no s'apliquen descomptes com a altres territoris. Davant d'això, Trens Dignes considera que, tot i algunes millores, el territori segueix patint una discriminació en negatiu. Nosaltres tenim un sentiment agredolç i vos hem de dir la veritat. El que vam demanar del tot no se mos ha donat. Llavors, sí que és veritat que hi ha una reducció de les tarifes, que hi ha un 40% d'ajut de l'Estat i un 20% d'ajut de la Generalitat per a les tarifes tant de rodalies com de semidirectes, però tot i així les Terres de l'Ebre segueixen estant amb una discriminació en negatiu. Per Trens Dignes, aquest desequilibri provocarà encara més una reducció de l'ús del tren. Són preus més barats que els que teníem previ els abonaments recurrents, això és cert, però tot i així pensem que continuen sent cars i seran un límit, seran una barrera per a que moltes famílies puguin agafar regularment el tren. La plataforma ha aprofitat per recordar una de les seves principals demandes, el Pla Territorial de Mobilitat per coordinar busos i trens a l'Ebre.